Bé, bon dia. Per una vegada que estic en aquesta taula i no em toca parlar a mi, avui només em toca controlar el temps i presentar els ponents, cosa que també de vegades és d'agrair. Avui desenvoluparem una taula d'experiències, una taula en la qual tindrem intervencions breus dels ponents entre 5 i 10 minuts, on presentaran les experiències de les seves respectives administracions, per després iniciar un torn de preguntes, respostes, debats amb tots els assistents. Passo a centrar-vos als ponents. En primer lloc tenim el Miquel Estapell Valls, és enginyer de telecomunicacions per a la Universitat Politècnica de Catalunya i per a la Universitat de Londres. Després va desenvolupar un programa de desenvolupament directiu a l'IES i actualment és subdirector del Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya. En Miquel Estapé també ha estat alcalde de l'Ajuntament de la Roca del Vallès i va ser regidor d'Hisenda i Urbanisme durant molts anys. També va ser president del Parc de la Serralada del Litoral i ha estat president del Consell Comarcal del Vallès Oriental. D'altra banda tenim el Joan Linares. En l'actualitat és gerent de recursos humans de recursos de l'Ajuntament de Barcelona, és llicenciat en dret, va realitzar diversos màsters en el camp de la gestió cultural, ha estat director general del Palau i anteriorment subdirector general de l'Institut Valencià d'Art Modern i administrador del MENAC. També va treballar com a funcionari del cos nacional de secretaris, interventors i tresorers de l'administració local. Finalment tenim el Michael Donaldson, és director de planificació estratègica i serveis centrals de l'Ajuntament de Gavà. És llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona i màster en gestió pública per la UPF-SAD-UAB. Va ser coordinador de l'Agenda 21 del districte de Sants Montjuïc de l'Ajuntament de Barcelona, gerent de la Fundació Catalunya Segle XXI i director d'Acció Social Institucional de l'Ajuntament de Rubí. Bé, com deia, avui no em toca parlar a mi de transparència. Només donar un parell de dades preparant aquesta taula que he pogut obtenir fent una mica una cerca en els portals de transparència de Catalunya en relació a l'urbanisme. He comprovat que hi ha 929 ajuntaments, amb independència de quina és la seva població, 929 ajuntaments tenen habilitats els portals de transparència. En l'àmbit de l'urbanisme, la majoria fan referència, fan una remissió al registre de planejament urbanístic de Catalunya. M'he fixat, per exemple, en un ajuntament petit com seria Vilopriu i quan fan transparència en matèria d'urbanisme se'n van, fan una remissió directa al registre de planejament de Catalunya. Molts portals fan una crida important en molts subapartats en els quals es diu a la ciutadania si no troba la informació exerceixi el seu dret d'accés a la informació pública. Aquestes serien unes primeres dades per contextualitzar les intervencions que sentirem a continuació. I entrant a la pàgina web de la GAIP i posant només urbanisme en el cercador, sense més indicacions de dates, sense més indicacions de cap altre filtre, apareixien amb la paraula urbanisme, és a dir, són resolucions de la GAIP en les quals s'ha tractat aquesta matèria, 27 resolucions, totes elles, la majoria, del 2017, 25 resolucions del 2017 i del 2016 només una. I aquestes dades a mi m'han fet reflexionar per què no havien entrat abans expedients en matèria d'urbanisme a la GAIP. És que la gent trobava ja tota la informació necessària o li donaven sense problema i ara per què comencen a haver-hi ara aquests problemes? Per què a partir del 2016 i sobretot a partir del 2017 comencen a haver-hi problemes en aquesta matèria? O és perquè la ciutadania realment s'ha assabentat que té dret d'accés a la informació pública també en matèria d'urbanisme i per tant està exercint més proactivament aquest dret? Bé, amb aquí la meva intervenció i cedeixo la paraula doncs, al primer dels intervinents, que és el Miquel Estapé. Moltíssimes gràcies per la invitació a participar en aquesta taula. Doncs jo el que explicaré és bàsicament el projecte que hem impulsat des del Consorci OOC, conjuntament tot amb un grup d'administracions de Catalunya, a l'hora d'implantar la llei de transparència en els ens locals de Catalunya. El punt de partida, en tot cas, és, s'ha comentat, però jo vull també insistir, teníem una llei que hem fet a Catalunya molt ambiciosa, que obliga a publicar molta informació, amb un règim de sancions molt dur, i tot això en un context de crisi econòmica en què s'han produït els darrers anys eleccions locals a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya, i amb unes entitats locals que, com tots coneixeu molt bé, doncs, tenen uns recursos molt limitats. En tot aquest context, doncs, hem estat impulsant doncs, aquest projecte de transparència en el món local. I com ho hem fet?
Quins són els principis que ens han actuat? Bueno, el primer principi ha sigut el de la col·laboració. Aquest és un projecte liderat per la Generalitat de Catalunya, pel Departament de Governació inicialment, després ara pel Departament d'Exteriors i de Transparència, amb la col·laboració de tots els principals sectors del món local. Diputacions, associacions municipalistes, LocalRed, la llista, el COSITAL, etc. La llista és molt llarga. I s'ha fet la idea, hem ofert un servei per facilitar al màxim als ens locals tot aquest procés d'implantació. I una de les qüestions bàsiques inicials és la de compartir coneixement, no reinventar la roda. Per exemple, una de les coses fonamentals que hem fet és intentar interpretar la llei i donar una determinada interpretació. La llei, malauradament, que vam fer al nostre Parlament, doncs, diguéssim, no era tot lo precisa i clara que ens hauria agradat a tots, i hem fet una feina immensa a moltes persones d'un grup de treball que han estat gairebé 2 anys reunint-se cada setmana, cada 15 dies, per fer una interpretació clara que fos, diguéssim, realista i viable. D'aquí ha sortit 130 ítems de transparència que considerem que són importants publicar. Alguns són obligatoris i altres són molt recomanables. I en l'àmbit concret d'urbanisme en vull mencionar alguns. Hi ha un ítem referit a la normativa d'urbanisme, on s'han de publicar totes les normes aprovades per l'ens local en matèria d'urbanisme, ordenances, usos, obres, etc. Hi ha un ítem relatiu al planejament urbanístic, on s'ha de publicar tots els aspectes del planejament general i el derivat, plans directors urbanístics, plans urbanístics de base supramunicipal, plans d'ordenació urbanística municipal, plans d'actuació, plans parcials, plans de millora urbana, plans especials urbanístics, plans especials d'interès general, etc. Aquest és un altre ítem que, diguéssim, recomanem. I tots aquests ítems, vull insistir, que el que hem fet és identificar-los i fer una fitxa descriptiva clara i entenedora perquè cada ens sàpiga què és el que s'ha de publicar, on pot trobar la informació a casa seva. Un altre ítem que diguéssim que en aquest servei que oferim doncs està identificat com a guió, com a checklist que les administracions han de publicar, és el d'estudis d'impacte ambiental i d'integració paisatgística. També hi ha un ítem referit a les resolucions administratives i judicials rellevants, un altre referent a la informació de la gestió del patrimoni. Hi ha un ítem també corresponent a les memòries i documents dels projectes normatius en curs, un altre als dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora i altres òrgans consultius. Hi ha un ítem també relatiu a les actes de ple, que sabeu que és on es prenen les decisions urbanístiques més important. Un altre referit als acords de Junta de Govern, on s'aproven doncs, les llicències d'activitats i obres. I també hi ha un altre ítem de dret d'accés a la informació pública. Tot aquest conjunt d'ítems en un guió que tota administració local ha de complir, no? I ha d'informar. Segurament hi hauria alguns més, però per temps no tinc temps d'entrar. Això és una feinada. Com ho hem intentat articular des del Consorci conjuntament amb aquesta xarxa de governs locals transparents? Bueno, hem intentat, amb la mesura del possible, aplicar el principi que es diu una vegada i prou, en anglès el once only. Què hem intentat fer? Doncs que totes aquelles informacions que m'he referit anteriorment que dels ens locals que ja estaven a l'abast o en poder d'una administració supramunicipal o superior, el que hem fet és agafar-la, anar a aquesta administració supramunicipal o superior, ja sigui una diputació, ja sigui la Generalitat, etc., agafar aquesta informació i, diguéssim, estructurar-la, publicar-la en una plataforma de dades obertes i publicar-la automàticament en el portal de transparència que hem creat des del Consorci per als ens locals, de forma que l'ens local no hagi de fer res i trobés publicat, doncs, per exemple, coses tan interessants com les seves actes de ple dels últims doncs, gairebé 10 anys. Hem publicat més de 60.000 actes de ple que estaven ja en poder del Departament de Governació. Ho hem publicat també tota la informació d'ordenances i reglaments que el diari oficial, els diaris oficials provincials ja estaven publicats. Estem parlant de més de 20.000 ordenances, no totes d'urbanisme, lògicament, i que el que hem fet amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona és que tenia un cercador que ho estructurava, doncs publicar-lo en dades obertes i automàticament apareguin en el món local. Ara, el tema més rellevant que hem fet en aquesta filosofia d'una vegada i prou és posar en valor una feina que es va fer 10 anys. És a dir, en tema d'urbanisme, i jo he tingut responsabilitats polítiques en aquest àmbit, la veritat és que jo crec que a nivell de transparència, és una opinió molt personal, estem molt bé, però no d'ara, sinó de fa molts anys. Segurament si hi ha corrupció és per altres motius, però no serà perquè no hi hagi la informació pública. Fa 10 anys es va crear el Registre Públic de Planejament Urbanístic de Catalunya, que té tota la informació de tots els acords que prenen tots els ens locals en matèria d'urbanisme,
fàcils de trobar i de cercar. Una altra cosa és que siguin difícils d'interpretar, però això és un tema de la matèria en si. I a més tenim des del 2010 el mapa urbanístic de Catalunya, que no només et dona la informació de tots els acords, sinó que també et dona de forma gràfica, geogràfica, amb mapes, tot el tema del planejament urbanístic amb les seves diferents capes i nivells, i a més amb un avantatge, que és hi ha els continus urbans entre els diferents municipis i amb una classificació classificació urbanística estandarditzada entre els diferents municipis. Què hem fet des del Consorci OC? Com bé deia fa un moment la Clara, tots aquests ajuntaments que no tenien la informació urbanística publicada en la seva pròpia web abans de la llei de transparència, el que hem fet és linkar-lo, una cosa molt senzilleta però també molt útil, al registre de planejament o al mapa urbanístic de Catalunya. De forma que un recurs que era molt valuós però era poc conegut pels ciutadans, ara està o és molt fàcil d'accedir pels ciutadans quan vulguin conèixer aquest tipus d'informació. I quin és el resultat final d'aquest servei que hem ofert? Un servei, per altra banda, un servei integral. És un servei de portal de transparència que té una vessant tecnològica, però té una vessant de suport, una vessant de formació i una vessant d'assessorament que donem conjuntament tots aquests els membres d'aquesta xarxa de governs locals. El resultat és que a dia d'avui, com també ha dit molt bé la Clara, el 98% dels ajuntaments de Catalunya disposen d'un portal de transparència. És una fita molt superior a la d'altres municipis de fora de Catalunya. L'altra qüestió també important aquí arriba és que de tots aquests ajuntaments el 92%, 872 concretament, utilitzen el servei del Consorci OC, amb totes aquestes avantatges que he comentat. I per acabar, no menys important, és que els treballadors públics que van viure tota la llei de transparència en una fase inicial amb molta angoixa, doncs amb una enquesta que van fer ara fa uns mesos, doncs ens diuen que el 75% doncs recomanen o estan satisfets amb aquest servei. I quan diem satisfets, amb els criteris i la metodologia que utilitzem nosaltres, és que ens donen una puntuació d'un 7 en amunt. De 6 en avall, amb la metodologia que utilitzem, doncs són gent que no estan satisfeta. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Cedeixo la paraula al senyor Linares. Gràcies, moltes gràcies, bon dia. La temàtica que ens porta aquí, que és la de transparència i urbanisme, traslladat al que seria la casuística o l'experiència que des de l'Ajuntament de Barcelona hem vingut desenvolupant en els últims 2 anys, en principi el primer que vam plantejar va ser crear l'estructura que garanteix el compliment dels preceptes que la llei de transparència catalana exigeix. A l'hora de dissenyar l'estructura vam pensar que la transparència era inseparable de les bones pràctiques i que aquesta estructura tenia que anar unida per una part al compliment de la màxima transparència de l'Ajuntament, però unit també a les mesures de prevenció en matèria de bon govern i correctes actuacions. D'aquí va néixer el que es coneix com l'Oficina de Transparència i Bones Pràctiques de l'Ajuntament de Barcelona. Des d'allí se gestiona el portal de transparència, que si vostès entren se trobaran seguint els ítems que planteja la pròpia llei i anant molt més enllà. En aquest portal es poden trobar tota la informació urbanística que afecta a l'Ajuntament de Barcelona, la informació urbanística vigent en totes les seves modificacions, en tots els seus plans. La informació pràcticament és un bosc d'informació que de vegades ens porta a pensar en què tal vegada ens estem trobant en què el volcar molta informació no és suficient perquè la gent normal, no els experts, acaben perdent-se entre aquesta informació, i el que sí que podem estar complint la llei perfectament, però al ciutadà allò que li interessa precisament no li ho estem posant fàcil. Nosaltres tenim casos continuos en matèria urbanística que són polèmics, que ens assenyalen defectes que no tenim resolts. I entenent la transparència com a resposta a un dret que tenim tots els ciutadans de poder conèixer com estem governats, com se'ns governa, què se fa amb els nostres diners, però també la transparència com una eina de lluita contra la corrupció.
I en aquesta segona part és en la que penso que ni la pròpia llei de transparència està molt afinada ni ens ho agafem amb tota la seriositat que s'ha d'agafar. La corrupció en el nostre país, i no parlo sols de Catalunya, parlo de l'Europa meridional, i d'aquí la cita que s'ha fet abans continuada respecte a Itàlia. La corrupció és un mal que tenim aquí, o sigui, l'ús dels poders públics per a beneficiar persones privades o empreses privades està ahí. O sigui, tots aquells que tenim poder públic podem estar fent-ho, podem estar beneficiant als amics, fent-ho per diners, fent-ho per qualsevol altra. Per tant, en aquest moment, i malgrat tot el que estem veient, la consciència plena de que des de l'administració s'han de posar els mecanismes per a lluitar contra la corrupció no acaba d'estar clara. I no acaba d'estar clara per molt que ens ho plantegem. En uns llocs se parla de hechos puntuales, de ranes, en altres llocs és com a notícies periodístiques, però l'acció des de dintre de l'administració sembla com si no hagués, com si no anés amb nosaltres. Quan un solar en l'any 99 se compra per 400.000 euros i el preu està determinat perquè el conjunt dels 5.000 metres quadrats, els 5.000 metres de sol, de sostre, tenien que ser habitatges de promoció pública, i dos anys i mig després està venent per 2,5 milions d'euros, quan precisament i coincidint en què l'Ajuntament aprova la descalificació d'habitatge de protecció pública, la reducció únicament al 25%, s'està produint un cas claríssim de corrupció. Aquesta informació, amb la llei actual, amb la nostra llei actual, aquesta informació no estem obligats a donar-la. Dir qui és el propietari abans d'una modificació, d'una reforma del planejament, una revisió del planejament, i qui són els beneficiaris després i quines són les plusvàlues que se genera a posterior d'aquestes decisions. Mentre aquesta informació no sigui obligatòria donar-la, ja podem estar explicant els planejaments, els peris, els plans de reforma interior, els PGMs, ja podem estar donant-li als ciutadans tota la informació. Mentre la llei no obligue, o bé els governs ens proposem que aquesta informació té que estar protegint amb les dades personals que faci falta. Se parla molt de les dades personals, però totes aquestes maniobres se fa des d'empreses que no estan protegides per la llei orgànica de protecció de dades, empreses amb noms de SLs, de SAs i de tot tipus de corporacions que són els que estan movent en definitiva els fils moltes vegades d'un urbanisme. Les dades prèvies a les decisions de les modificacions tampoc estem obligats a donar-les. I dades prèvies que van, qui són els que han intervingut, qui són els que han fet els plànols moltes vegades, plànols que han entrat en l'Ajuntament i són assumits com a propis. Totes aquestes dades no estem tampoc obligats a donar-les, perquè la llei no ens obliga. I per tant, és cert, la majoria de vosaltres sou funcionaris, som funcionaris, sabem que a les càrregues que ja teníem d'ordinari, totes les obligacions que se'n deriven de la pròpia llei ens genera situacions veritablement estressants. Si a més estem parlant d'àmbits o de zones que no tenim la cobertura de que la pròpia llei ens obliga, doncs és també lògic que el propi funcionariat no puguem obligar-lo més enllà. Però aquí és on entra la voluntat política, per una part, d'introduir modificacions de millora en la pròpia llei. Hem de saber els moviments de titularitats de les propietats que afecten a una reparcel·lació abans de que s'aprovi, abans de que s'iniciï tot. I que se pugui plantejar, escolti, doncs dos anys, tres anys abans d'una reparcel·lació, quins són els moviments que han hagut. Perquè aquí és on ha estat la corrupció urbanística. I tinguem en compte que la corrupció urbanística, junt a la contractació, que són els dos grans polos en els que gira i es mou la corrupció. Per tant, malgrat el que, des del meu punt de vista, pues, podem estar contents de tot el que hem avançat molt,
però queda molt encara per poder portar a la pràctica i per poder evitar pràctiques que en definitiva generen encariments en els costos de l'habitatge, generen deformacions en el funcionament d'una democràcia municipal, d'una democràcia ciutadana que altera tots aquests moviments que de vegades són d'enormes quanties econòmiques. Aquest solar que els he comentat abans, que se comprava per 400.000 euros en el 1999, en aquells moments, si l'Ajuntament volgués actuar per revertir-lo a la situació originària, ja ens han dit els pèrits que està valorat en el preu de mercat per 22 milions d'euros. Estic parlant de l'hotel que segurament se construirà darrere de les Drassanes. Conegut com Hotel Drassanes, estem contínuament en la premsa perquè no estem donant la llicència, perquè hem trobat motius legals per no donar-la, però estem anant contra fets consumats, contra certificacions urbanístiques que estan donades des de fa molt de temps i, en conseqüència, anant d'alguna manera contracorrent. I imagino que en el debat sortiran més qüestions. Moltes gràcies, senyor Linares. Cedeixo la paraula al senyor Michael Donaldson. Bé, gràcies, Clara, i gràcies a l'Escola d'Administració Pública per haver-nos convidat i poder compartir l'experiència de Gavà. En el meu cas, vinc a explicar una pàgina web de transparència i urbanisme, però referida al microurbanisme. Ja ho veureu ara quan entrem i passi gent per la pàgina web. Abans d'explicar aquesta pàgina web, d'on ve, què és el que trobareu i què és el que pretenem amb aquesta web, deixeu-me de manera molt, molt ràpida emmarcar-vos tant aquesta pàgina web com totes les polítiques de transparència, emmarcar-vos sota quin concepte, sota quina estratègia impulsem aquests instruments de transparència. Com a títol, si voleu, més periodístic, titular, nosaltres volem o pretenem passar del portal de la transparència al portal del govern obert, en el sentit del que abans comentava el Jordi Foz, no només quedar-nos amb la transparència, sinó també poder incorporar participació, col·laboració, dades obertes, retiment de comptes, implicació ciutadana, control, seguiment, és a dir, tot el que potencialment el model, el paradigma de govern obert ens permet. Per fer-ho, això ens basem bàsicament en tres criteris, en tres grans paràmetres. Per passar del text al context, tal com comentava ara en Joan Llinares, no és el mateix la transparència que retiment de comptes, no és el mateix volcar tota una sèrie d'informació que explicar aquesta informació. Una informació, aquestes dades, aquest context, que permetran, i aquest és el segon criteri, permetran coneixement per part de la, o transferència de coneixement per part de la institució a la ciutadania, i que aprende facilitaria, i aquest seria el tercer darrer criteri, facilitaria passar d'aquest coneixement a la col·laboració. La col·laboració, insisteixo, en un sentit molt ampli, participació, implicació, disrupció també, control, seguiment, etcètera, etcètera. Aquests serien els pilars de les polítiques de transparència i de totes les accions de transparència que impulsem a l'Ajuntament de Gavà. La pàgina web de web d'obres que ara us presentaré ve precedida o té un sentit amb un procés de participació previ que en el 2014 encetem a l'Ajuntament. És a dir, no neix tant com a bolet, sinó com a conseqüència d'aquest procés de participació. Estem parlant, en realitat, d'un pressupost participatiu. Hem fet dues edicions. L'any que ve encetarem la tercera, li diem Junts Fem Barri, mitjançant el qual es disposa de 500.000 euros i a partir de les propostes i votació posterior d'aquestes propostes s'acaben executant, impulsant una sèrie d'actuacions d'obres, insisteixo, en aquest nivell de microurbanisme, per millorar la qualitat de l'espai públic, les prestacions de l'espai públic a la ciutat de Gavà. Com us comentava, hem fet dues edicions, hem incorporat en aquesta segona edició una vessant tecnològica molt més potent que en la primera. Això ens ho ha permès bàsicament la plataforma del Decidim, que compartim precisament amb l'Ajuntament de Barcelona i d'altres ajuntaments, mitjançant la qual garantim el vot telemàtic, que sigui un vot rigorós,
confidencial, cosa que amb altres dispositius era més difícil d'aconseguir. Insisteixo, per poder després fer aquest retiment de comptes, per poder explicar les obres que prèviament s'havien votat i com s'havien executat, vam impulsar aquesta pàgina web d'obres, que si em permeteu un segon us l'ensenyo, és el millor és poder veure-ho, en directe. Es pot entrar tant directament a través de la pàgina web de l'Ajuntament com aquesta URL. Veureu s'acaba de carregar que hi ha un primer menú aquí a l'esquerra que ens permet discernir entre aquelles obres que estan pendents d'inici, en aquelles que estan en curs o aquelles que estan finalitzades. D'altra banda, una divisió per temes, sobre espai públic sempre, si és parcs, edificis o via pública, i després el pla de projecte. Com veieu, estan les de Junts Fem Barri 2014, que és on va néixer aquesta pàgina web, i les de Junts Fem Barri de 2016. En la mesura que anem fent posteriors edicions, anirem també volcant aquesta informació. Per entrar només en una, però perquè us feu una idea, entraríem en les de Junts Fem Barri del 2016, que és justament la que estem fent en aquest moment. Clicaríem qualsevol de les obres, m'interessa aquesta especialment, el Parc Street Workout, el Parc de Calamot. Hi ha una primera descripció de què és aquesta obra, què és aquesta intervenció. En aquest cas explica la votació que va tenir, la data inici prevista, aquesta encara està pendent de la programació, per tant no trobareu cap informació, l'import pressupostat i el redactor del projecte, Rafael Marroco, en aquest cas arquitecte de l'Ajuntament de Gavà. Un parell de fotos, a mesura que vaig avançant el projecte es van actualitzant les fotografies, una geolocalització, i jo penso que la part, una de les parts més interessants, és la informació que va posant el mateix arquitecte en relació al compliment, a l'execució de l'obra. No? En aquest sentit, aquesta m'interessava perquè a una bastant bé el tema de participació, en aquest cas s'està fent la redacció del projecte amb un grup de joves que són els principals usuaris d'aquest Park Street Workout. No? Tenim previst incorporar una altra informació que és l'import pressupostat, el licitat, a l'executat, per veure quina és l'evolució de la despesa, i també un apartat de preguntes, de comentaris de la ciutadania. Per anar acabant, les lliçons que hem extret d'aquesta pàgina web. A nivell extern, això que comentava, retiment de comptes, aquest era l'objectiu principal, la transparència, el retiment de comptes, però pel camí se'ns han afegit dos virtuts que no teníem del tot controlades. Per un costat, la pedagogia. Penso que és un tema molt important que hem de fer els poders públics, explicar què fem, com ho fem i quan ens costa. Típic quan vas caminant amb el costat de l'alcalde és: per què no fem un parc infantil si això costa 4 duros? Bueno, 4 duros, costa 35.000 euros, que deixem de fer altres coses per fer això. I després el compromís, en la mesura que la gent va veient com va evolucionant, és capaç de poder interactuar. Nosaltres amb aquest programa de Junts Fem Barri hem obert un instrument que li diem apadrina una obra. Per tots aquells ciutadans que vulguin tenir més interès i vulguin anar a conèixer l'obra, hem establert un correu on anem informant-li de l'evolució de l'obra i la possibilitat de que també vagi a fer visites d'obra amb l'arquitecte, no? Li diem a la padrina una obra. Hem professionalitzat aquells jubilats que es passen allà hores i hores veient, doncs ara li hem donat l'hem institucionalitzat en aquells jubilats. I després, tres altres aprenentatges que segurament més interessants a nivell intern. Primer, perquè li donem una altra mirada als nostres arquitectes. Sovint l'administració pública, i això en pequem tots, treballem més pels nostres procediments, per totes les nostres normes, que no pas per la ciutadania, o ens oblidem que l'únic destinatari de la nostra acció és la ciutadania. En la mesura que obliguem, no només pel tema de l'apadrinament, sinó anar posant aquests comentaris,
d'una manera pedagògica estem canviant el focus de la feina. L'altre perquè és un treball en equip, és un treball transversal. Abans comentava amb molt bon criteri la Gemma, la solitud de la persona que impulsa la transparència. Abans el que impulsava la transversalitat acabava atrevessat. Aquí el que hem aconseguit, en la mesura que treballem entre l'equip de governança i tot l'equip tècnic d'arquitectes, és que no caminem sols, és que ho fem en equip. I per últim, això també ha significat una reorganització interna de la nostra manera de treballar, impulsar uns sistemes d'informació a través d'Open Data i una comunicació diferent a la que fins ara treballàvem. Ja està, gràcies. Moltes gràcies, Michael. Obrim, si voleu, un torn de paraules. Aixequeu la mà, si us plau, per qualsevol intervenció. Gràcies. Bueno, muy interesante los tres casos. Yo quería, sobre lo que ha dicho en el caso de Barcelona, uno de los ejemplos que ponías, ¿no? Con el tema de cómo podemos saber si las decisiones que se están tomando se toman, en qué momento se toman las decisiones y cómo podemos echar la vista atrás, ¿no? Yo creo que en el caso del urbanismo es un caso muy concreto, ¿no? Que es el decir, cómo un cambio de propiedad en el momento adecuado puede suponer un enriquecimiento injusto, que era el caso que se daba en el Ayuntamiento de Madrid. Una de las cosas que estamos haciendo de manera general es intentar dar pasos hacia la transparencia de la huella normativa y también de la huella de las decisiones. Es decir, intentar con la publicación obligatoria de las agendas, con la creación del registro de lobbies y con la obligación de publicar la información que te aportan en cada una de esas reuniones, intentar crear esa trazabilidad de las decisiones. Evidentemente hay una cuestión previa que muchas veces no sé si la obviamos o que es la honestidad, que ahí claro, ahí eso no se puede regular, pero bueno, ese paso sí lo estamos intentando dar y bueno, es un proyecto piloto y queremos ver hacia dónde va, pero bueno, va en esa línea, ¿no? Es decir, ¿dónde empieza a tomarse la decisión? Alguna altra paraula, pregunta? Espera, si us plau. Bon dia. Bàsicament, en la línia que deia la doctora, doncs aquí ja portem 3 anys amb la llei d'aplicació i ja també hem de tenir consciència de la responsabilitat que fem en l'aplicació de transparència, perquè estem donant moltíssima informació, molts links, però tot això continuarà. Vull dir, els governs tenen una temporalitat en el temps i a partir d'aquí, doncs, clar, quina responsabilitat té un govern que publica en relació amb les decisions que ha pres un altre? Això és una mica el que a mi ens preocupa a nivell d'administració. Doncs, quina continuïtat tindrà això? Perquè s'han pres decisions que després es queden allà. I la llei això tampoc ho garanteix. Tampoc tenim un reglament que ho desenvolupi. En urbanisme es prenen moltíssimes decisions que després tenen un impacte en la ciutadania. Aleshores, doncs, bueno, jo penso que aquí la llei doncs, té unes mancances que potser s'haurien de solucionar. No sé, des de la vessant del món local, doncs, una mica la reflexió aquesta. Doncs. Gràcies. Tots estem d'acord en que la llei necessita un reglament. Que s'hauria d'estar treballant precisament després de que portem almenys un parell d'anys d'aplicació efectiva de la pròpia llei i no deixar molts dels aspectes de desenvolupament de la llei a decisió de cada ajuntament amb els recursos escassos o no escassos. Afortunadament l'Ajuntament de Barcelona ha pogut destinar prou recursos a complir a complir amb el mandat de la llei de transparència, però el que sí que és cert és que aquesta llei vincula aquest govern i els que vinguin després. O sigui que la llei ha vingut per a quedar-se. I on podem tenir pues, tots els dubtes és en que dintre de l'àmbit de treball nostre de fer transparent l'Ajuntament fins a on arribem. En aquest sentit, bueno, pues fins on els límits que la pròpia llei es planteja
i les capacitats tècniques que també tenim, perquè en aquells ajuntaments que no estan informatitzats, on no existeix l'expedient electrònic, on els documents urbanístics, perquè estem parlant d'urbanisme, però podríem estar parlant de moltíssimes altres coses, encara s'arxiven en capses i capses que omplen magatzems i dependències, pues la veritat és que, entesa avui en dia la transparència com l'entenem, que és penjar en els portals, o oferir al peticionari a l'usuari del dret d'accés a la informació, pues tenim un veritable problema. L'Ajuntament de Barcelona no té l'expedient electrònic. És una de les tasques que ens hem plantejat a tenir-la en un any i mig, però jo tots els dies continuo signant montonades de paper. Sí que tenim una signatura electrònica per a determinats aspectes, però l'expedient electrònic no existeix en l'Ajuntament de Barcelona, que ha estat fent conferències per tot el planeta sobre les Smart Cities. Pues no tenim l'expedient electrònic. Per tant, això és un dels hàndicaps seriosos a l'hora de que el ciutadà, ja no el ciutadà, els propis col·legues, els propis funcionaris, alguna de les observacions dintre del propi ajuntament, de dir que ganes tenia de que vingués lo de la transparència, perquè he pogut accedir a informes de companys que no havia manera de poder accedir a ells. És a dir, hem dinamitzat internament, però la tecnologia i la llei en aquests moments no està encaixada. I pel que era la pregunta, penso que els governs són responsables de la seva actuació, però també són la continuïtat dels governs que han estat abans. I això li dona una legitimitat a modificar allò perquè han sigut elegits pels ciutadans en base als seus programes electorals, a modificar allò que han fet els anteriors o a continuar-ho o millorar-ho. En aquest sentit, i això sempre des de la perspectiva de que els que vinguin després també heredaran allò que estem fent els que estem ara. Sí, gràcies. Jo Clara? De manera molt breu i per complementar el que comentava el Joan i també compartint aquesta preocupació. No? Jo diferenciaria, distingiria entre el que sigui la normativa de transparència, la llei i ara quan s'aprovi el reglament, que és d'obligat compliment, amb independència del que abans molt bé comentava la Gemma, la disbarat de que el mateix Ajuntament de Barcelona i els ajuntaments de 100 habitants tinguin les mateixes obligacions en publicitat activa i resta normativa, distingiria normativa de la política de transparència. La normativa se'ls ha d'obligar a tots els governs, la política de transparència ja dependrà de l'opció, de la voluntat, de l'estratègia que tingui cada un dels equips de govern en aquell moment. Sí, jo també, molt ràpidament, per garantir aquesta continuïtat al llarg del temps, no? En diferents governs, tres coses que crec que són importants. Una és potenciar els organismes supervisors. En aquest cas tenim aquí una comissió de garantia de l'accés a la informació pública, la GAIP, que funciona molt bé i que crec que se li ha de donar encara més potència i més recursos per garantir que al llarg del temps, independència dels governs que hi hagin, es compleixi pues, tots els preceptes de la llei de transparència. Segon, també molt important, la ciutadania ha de ser més exigent, i és un tema de cultura de país, perquè, per exemple, en el servei que hem ofert del Consorci OC, doncs, tots els ajuntaments que he mencionat abans, els 92% com a mínim, tenen un formulari electrònic per fer sol·licituds molt fàcilment, sense certificat digital, de dret d'accés. Se'n fan molt poques, s'estan fent molt poquetes. Això ja és un tema de ciutadania, que s'ha fet pedagogia, però no és suficient, s'ha de fer molta més, perquè la ciutadania sigui exigent. I quan la ciutadania és exigent, els governs o els polítics, i jo tinc aquí un passat polític, doncs són més, diguéssim, sensibles del que la gent es pensa. I el tercer element, com a treballador públic, és que també nosaltres tenim la nostra responsabilitat en el dia a dia, doncs garantir que es compleixi amb limitacions i amb condicionants, però també hem de tenir un compromís i una actitud concreta doncs, de transparència, de govern obert i de promoure la col·laboració i la participació amb la ciutadania. Hi havia una intervenció del senyor Foz. Sí, només que una pregunta era algunes informacions. No? En relació al reglament, és cert, algú va comentar, nosaltres vam ser del parer que no valia la pena que no era bo fer un reglament el primer any ni el segon,
malgrat alguna gent ho defensava, perquè creiem que era bo que la llei tingués un recorregut, es veiés quin eren els problemes reals i que el reglament no fos vist com una forma de tancar la llei. I ara, al cap de 2 anys, ja hi ha doctrina de la GAIP, hi ha doctrina del Consell de Transparència i, per tant, sabem millor on hi ha els problemes i quines coses pot aportar el reglament i quines no. I jo, a més, afegiria una altra. La llei de transparència és ultrareglamentista. És una llei molt detallada. No és una llei de principis, no és una llei molt detallada. Per tant, moltes vegades quan es deia necessitem un reglament, no és que necessitéssim un reglament, sinó perquè la llei era poc concreta, sinó perquè o bé la llei hi havia algun aspecte que grinyolava, que n'hi ha, i amb altres hi havia aspectes que la gent o part de la gent no s'hi sentia còmoda i que pensaven que havia de reglament es podrien solucionar. Jo crec que el reglament ha de servir per clarificar aquells temes que no estan clars. Ara ja s'ha fet la consulta prèvia del reglament, hi han hagut moltíssimes al·legacions i propostes, moltes del món local, i ara d'aquí a poc esperem abans de l'estiu o després de l'estiu, si tot va bé, sortirà ja un text a informació pública i serà el moment de que tothom que consideri oportú digui la seva, no? I hi ha alguns temes dels que heu comentat avui que surten, abús de dret, el tema de la identificació en el moment del dret d'accés i d'altres. El tema de la petjada normativa, és un que deia el Joan, és un tema de la petjada amb el planejament urbanístic, és un tema clau. Aquí ara comencem a tenir informació. Jo us aconsello que teniu la vessant més politològica i menys jurídica, que agafeu el dret que aneu als excels del territori i sostenibilitat i veieu amb qui reuneix el director general d'urbanisme, i això ja és públic. Hi ha un criteri del comitè d'assessor ètica pública sobre quan es considera quin tipus de reunions que fa un alt càrrec són susceptibles de ser considerades influència d'un grup d'interès, s'han de fer públiques, i jo crec que dona molta informació totalment sobre reunions totalment legítimes i totalment correctes, perquè és normal que la gent vulgui incidir sobre l'urbanisme, però també és molt important que se sàpiga quin efecte té i a què respon les decisions. La llei catalana també preveu una petita mesura, que ja la preveia, que és que quan hi ha modificacions en menys de 5 anys, ara parlo de memòria, igual fico la pota, en menys de 5 anys d'un planejament general, no d'una repulsió, has de fer pública la llista de propietaris. I això té... dels darrers 5 anys, sí. I això té a veure amb el que estàvem parlant ara, de saber qui es pot beneficiar d'una determinada modificació i poder controlar-ho i fer-ne un seguiment, però segur que és un dels terrenys a millorar. I pel que fa al tema de la vinculació, vaja, no puc afegir res al que diu el Joan. Evidentment, tots els governs estan vinculats amb una part amb el que han fet els d'abans i amb una altra tenen tot el dret del món a canviar-la. La transparència, una altra de les virtuts que té és que és un instrument força la millora interna. És a dir, moltes coses que se li atribueixen a la llei d'urbanisme, com ho fa tot més lent, costa molt i necessitem més recursos, que és veritat, però això ho podríem dir de totes les lleis. Del capítol sancionador de la llei d'urbanisme també requereix més personal, no? Però això no es comenta tant en els ajuntaments i tal. En canvi, la llei de transparència això sempre surt, és veritat, i l'AOC, per exemple, està fent una feinada per donar recursos als ajuntaments i intentarem continuar fent-ho i donant més recursos. Però un cop el que t'obliga la llei de transparència segur és a construir sistemes d'informació que estàs obligat per altres mecanismes, per la llei per l'administració electrònica, però si no ho feies ara ho has de fer sí o sí perquè et faran drets d'accés, i un cop ho tens t'estalvia una feinada impressionant. I un cop tens un portal de dades obertes com el de l'Ajuntament de Gavà, us l'aconsello, que és ho dic perquè és el millor valorat a Catalunya, doncs t'estalvies una feinada bestial i tens una informació que no tenies, perquè la tenia el negociat del teu costat però no te la volia donar, però ja la tens penjada per totes les partes. Per tant, et dona molta feina d'entrada, però a la llarga jo crec que també en traurà molta. Faig una mica de comercial. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? No. Jo volia, aprofitant que tenim uns minuts abans de la clausura, un comentari sobre com fer que la informació sigui que sigui entenedora pel conjunt dels ciutadans, no només pels experts,
Fa unes setmanes, un parell de setmanes, sortia, em sembla que al Washington Post, un grafisme, però no un grafisme tipus el típic pastisset amb les porcions o una barra de gràfiques, sortia un grafisme absolutament innovador sobre, era en relació a les empreses i als, diguéssim, el patrimoni del marit de la filla del Donald Trump. I sortia amb diferents colors, un grafisme espectacular. Algú que no entengués de finances entenia perfectament a què es dedicava aquell senyor, qui era el copropietari de les seves empreses i quins interessos podia tenir en els negocis que podia fer, doncs, l'administració americana. Per fer aquest grafisme no només s'ha d'entendre perfectament la informació, sinó que hem de tenir eines. I alguna d'aquestes eines, em ve a mi buscant nous temes de recerca, em sembla que l'eclosió de la intel·ligència artificial en la gestió de les dades, en la presentació gràfica d'aquestes dades, ens ajudarà molt a fer entendre la informació en matèries tan complexes com l'urbanisme al conjunt de la ciutadania. Jo crec que per aquí és una via que segurament haurem d'explorar.